La segona fase de l'arriscat salvament començarà ja demà, dilluns. Encara queden 8 nins i el monitor a la cova. Han rescatat 4 persones i n'hem enviat 4 més a una zona de seguretat, cosa que suposa un èxit total, diu el cap de la missió de rescat. Però el temps corre en contra per la intensa pluja que cau a la regió i que pot fer pujar el nivell de l'aigua a les cavitats. Una corda és l'única guia per l'equip de 18 bussejadors que formen l'equip de rescat. Han d'endinsar-se a través dels més de 4 quilòmetres d'estrets passadissos, túnels inundats, desnivells i llargues caminates. Cada nen va acompanyat per 2 bussejadors, un d'ells du la botella d'oxigen del menor. Els primers a sortir han estat els més forts. Són infants d'entre 11 i 16 anys i un adult de 26, integrants d'un equip de futbol que el passat 26 de juny varen anar d'excursió a la cova Tham Luang, una atracció turística al nord de Tailàndia. Però les pluges inundaren la caverna i els va impedir sortir-ne. El 2 de juliol, 2 bussejadors britànics localitzaren els atrapats, desorientats a una zona elevada de l'interior de la cova, 400 metres més enllà d'on en un principi es pensava que eren. Duien 9 dies sense menjar. Els equips de rescat han fet feina els darrers dies per alimentar-los, drenar les cavitats i fer transitables els perillosos túnels. També per ensenyar-los a nedar. Un bussejador morí divendres en les tasques de rescat. L'operació podria allargar-se 2 o 3 dies més.